d'Optimització Infantil i Adolescent de la Universitat de Barcelona. I un any més, és un plaer estar en aquesta jornada que ja portem 4 anys organitzant amb la col·laboració del Centre d'Estudis Jurídics, de la Societat Catalana de Victimologia i de la Fundació Vicky Bernadet. La meva presentació es titula Victimització infantil i prostitució, una revisió d'estudis empírics, i tracta un tema altament controvertit en victimologia i que no ha rebut l'atenció que mereix. El desenvolupament del tema intentarà allunyar-se, tot i les dificultats, de controvèrsies i d'enfocaments ideològics, centrant-se en els resultats dels treballs empírics publicats i mostrant la realitat científica sobre aquest tema. Es revisaran principalment estudis relatius a l'àmbit occidental, incloent treballs d'Europa i Amèrica del Nord, donada la complexitat del col·lectiu a estudiar i per un major acostament a la nostra realitat criminològica més propera. En primer lloc, faré una breu presentació, una breu contextualització teòrica del tema, que inclourà les diverses perspectives ideològiques que s'han encarregat d'aquest. És cert que molts de vosaltres ja en teniu coneixement, s'ha comentat amb el doctor Matthews, però penso que és important dedicar un parell de minuts a entendre una mica com aquest tema ha estat ideologitzat d'alguna manera per dues perspectives que poden arribar a ser oposades. Per entendre per què és necessari dedicar un tema a la victimització en aquest col·lectiu, hem de tenir en compte que, si bé, com deia el doctor Matthews, la prostitució potser no és la professió més antiga del món, com comúment s'afirma, ja que per molts no és ni tan sols una professió, i es defensa que considerar-la d'aquesta manera suposa greus conseqüències per les persones que l'exerceixen, així com la societat en el seu conjunt. Lo cert és que hi ha referències al seu exercici en totes les civilitzacions i èpoques històriques estudiades. Les prostitutes, treballadores sexuals o persones que comercien amb la seva sexualitat, en funció de la perspectiva ideològica a la que ens inscriguem, com veurem posteriorment, constitueixen un col·lectiu realment que mereix ser estudiat des de la victimologia del desenvolupament per les múltiples formes de violència que experimenten al llarg del cicle vital. En aquesta presentació em centraré exclusivament en aquelles que es produeixen en la infància. Bé, com comentaven, existeixen dues perspectives principals en l'ús dels termes prostitució i treball sexual que s'han de conèixer, si bé en aquesta presentació s'ha optat per utilitzar ambdós termes de forma indistinta amb la finalitat de mantenir una visió objectiva i allunyada de posicions ideològiques. Però l'ús, de fet, d'un o d'un altre concepte és rellevant, com han indicat alguns autors, atès que suposa atribuir a la persona una sèrie de trets, unes formes de conducta i un pensament determinats. Des de la perspectiva regulacionista o reglamentarista, es defensa que la prostitució és un treball en el que es comercia amb sexe i que negar aquesta realitat suposa estigmatitzar i discriminar a les dones que l'exerceixen, tractant-les de forma qualitativament diferent a com es tracta a d'altres dones de la nostra societat que també exerceixen treballs de baix estatus social. Els autors d'aquesta posició defensen que considerar la prostitució un treball contribuiria a millorar les condicions i drets d'aquest col·lectiu, ja que s'haurien de regular les condicions laborals en les que aquestes dones exerceixen de la mateixa forma i amb els mateixos instruments que la resta de treballadors. La prostitució, des d'aquesta perspectiva, és, per tant, una elecció de la persona que l'exerceix lliurement i s'advoca per la seva regulació, considerant-la una professió i a la prostituta una treballadora amb els mateixos drets i deures que la resta de ciutadans. Aquesta visió ha estat defensada per una secció del moviment feminista més liberal, que defensa l'absoluta autonomia de la dona en l'ús del sexe sense haver de sotmetre's a les regles de l'home per gaudir-lo. En l'àmbit de la regulació europea, el paradigma d'aquesta posició el representen els Països Baixos des de l'any 2000 i de forma similar a Alemanya des de l'any 2002, entre d'altres. En l'extrem contrari es troba la perspectiva abolicionista, que defensa que la prostitució en si mateixa constitueix una violació dels drets humans, negant-se que existeixi consentiment o llibertat en la decisió d'exercir-la. Des d'aquesta perspectiva, la prostitució únicament existeix per l'interès de terceres persones, interessos aliens a la prostituta, que és considerada una víctima, la qual cosa porta a la negació de la possibilitat d'una decisió lliure. Des d'aquesta visió, per tant, s'intueix la prostitució com una forma de violència i a la prostituta com a víctima del tràfic i l'esclavitud sexual. Es reconeix la prostitució com una forma d'explotació i es considera aquesta un seriós problema social que pot comportar greus danys per la persona que l'exerceix, però també per la societat en el seu conjunt.
Pels defensors d'aquest enfocament, utilitzar el terme treball sexual emmascara aquesta explotació i els efectes físics, psicològics i sexuals que se'n deriven de la violència que s'infligeix a la prostituta. Aquesta perspectiva s'ha vinculat principalment amb el sector radical del moviment feminista i és defensada a nivell europeu, com ja s'ha comentat, per Suècia, que entén la prostitució com un acte de violència sexual i a les prostitutes com a víctimes. Però l'extrem més dur envers la prostitució i els qui l'exerceixen es troba el prohibicionisme. Segons aquest plantejament, la prostitució constitueix un mal social a eliminar, un delicte, i els qui l'exerceixen són considerats delinqüents. Aquesta perspectiva té la seva base teòrica en la criminologia positiva, principalment vinculada amb el treball de Lombroso i Ferrero des de l'escola positiva italiana, on s'equipara la prostitució en la dona al delicte en l'home. Un dels països que s'emmarca en aquest enfocament és França, que entén la prostitució com una pertorbació de l'ordre públic i, per tant, a les prostitutes com a infractores d'aquest ordre. En el nostre país es distingeix la prostitució consentida i aquella que s'exerceix coactivament, entenent que hi ha tolerància legislativa respecte de la primera. Això és la prostitució exercida de forma lliure i voluntària per persona major d'edat i capaç. Legalment només mereixen resposta punitiva els casos de prostitució de menors i els supòsits de prostitució forçada o abusiva. No obstant, hem de tenir en compte que això no suposa que la prostitució estigui regulada ni que les prostitutes puguin gaudir d'una reglamentació que les protegeixi. Pot afirmar-se, per tant, com fan diversos autors des de l'àmbit jurídic, que la prostitució es troba a Espanya en una situació de legalitat. S'ofereix un entorn de certa tolerància, però d'absoluta manca de protecció legal. Una de les autores que ha il·lustrat el criteri de decisió d'un individu per incorporar-se a l'àmbit del treball sexual ha estat Kaveman, l'any 2007, qui parla d'un continu que, de fet, va de la prostitució voluntària, on la persona decideix entrar en l'àmbit del treball sexual després d'haver considerat diferents possibles professions i opcions reals per guanyar-se la vida, a la prostitució forçada, on s'ha forçat a la persona a entrar en la prostitució o a seguir exercint-la mitjançant l'explotació i la violència, de la prostitució com a opció a la prostitució com a coacció. És evident que darrere la visió estereotipada de la prostituta s'amaguen una pluralitat d'històries individuals i de situacions vitals que no poden ser explicades mitjançant fórmules senzilles, especialment en quant a la denominada zona grisa de decisió. En aquests casos, la decisió d'entrar en l'àmbit del treball sexual es deu a la influència de variables psicosocials, emocionals, familiars, econòmiques, no havent trobat la persona altres opcions de guanyar-se la vida després d'haver considerat alternatives limitades. Malgrat ser un tema controvertit, els estudis científics duts a terme fins al moment indiquen que les experiències de victimització interpersonal, tant en la infància com en l'edat adulta, constitueixen un factor poc visible en la denominada zona grisa, però que pot arribar a condicionar la decisió d'entrar en l'àmbit del treball sexual. En aquest sentit, les experiències de victimització, especialment aquelles que es produeixen en la infància, contribueixen al desenvolupament d'una identitat de prostituta, que dona sentit al fet d'exercir la prostitució. La víctima du a terme una anàlisi racional de les seves variables personals, del concepte que desenvolupa del sexe masculí, de la violència i dels diners, que fa que la prostitució sigui una opció més propera que per a altres individus. Aquesta identitat de prostituta o prostitute label va reforçant-se psicològicament amb el transcurs del temps i la implicació en la prostitució, la qual cosa dificulta que la persona pugui sortir d'aquest àmbit. En la diapositiva et pot veure's un resum, espero que pugui veure's, d'aquells treballs més rellevants en aquest àmbit que han ofert percentatges de victimització infantil. Majoritàriament aquests estudis provenen dels Estats Units d'Amèrica i principalment s'han realitzat amb mostres de prostitutes que exerceixen al carrer. No obstant, fins i tot els països europeus, estudis de països europeus en els quals la prostitució ha estat legalitzada, com els Països Baixos, i de prostitutes que exerceixen en locals, fixeu-vos que mostren un alt percentatge de victimització infantil, especialment de violència sexual, que supera el 20% de les dones. Però els diferents estudis no només troben els percentatges de victimització infantil en les treballadores sexuals, sinó un context familiar desestructurat i caracteritzat per una pobra relació amb les figures cuidadores, absència de suport, de control i d'un vincle segur.
Probablement els resultats més contundents respecte a la relació entre victimització i prostitució provenen dels escassos estudis longitudinals que s'han dut a terme. Per exemple, el treball de Cunningham, Stiffman, Dorr i Els l'any 94 o, especialment, el seguiment durant més de 30 anys que han portat a terme Wilson i Widom. Segons aquests estudis, es confirma que les víctimes de maltractament i abús sexual infantil tenen entre 1,5 i 2,5 vegades més risc d'involucrar-se en la prostitució al llarg de la seva vida que aquells que no han estat víctimes independentment d'ideologies i d'enfocaments teòrics. Cal tenir en compte que un dels efectes psicològics que sembla ser un factor comú en les treballadores sexuals és la dissociació. La dissociació al·ludeix a un mecanisme d'afrontament que permet a l'individu oblidar o apartar del seu pensament conscient aquelles experiències que són massa doloroses com perquè pugui afrontar-les amb els recursos dels quals disposa. La dissociació, de fet, permet a l'individu aïllar una experiència que li genera dolor i funcionar de forma adequada en la resta d'àrees de la seva vida. La dissociació també és un mecanisme utilitzat en moltes víctimes d'abús sexual en la infància, especialment en casos d'abús sexual intrafamiliars, i podria explicar la major probabilitat d'entrar en l'àmbit del comerç sexual que s'ha constatat en aquestes víctimes en comparar-les amb persones que no han sofert aquesta experiència. Alhora, aquests mecanismes dissociatius relatius a separar la vida privada de l'exercici de la prostitució s'han constatat en múltiples treballs i suposen un mitjà que permet disposar d'una vida allunyada de les experiències del comerç sexual. No voldria acabar sense fer una reflexió respecte a la recerca, donat que aquest és l'àmbit en el qual ens trobem en aquesta taula i en el que exercim la nostra professió. La recerca en l'àmbit del comerç sexual presenta una sèrie de problemes que no podem oblidar, alguns d'ells greus, que impedeixen poder arribar a conclusions robustes respecte a la relació entre prostitució i victimització. En primer lloc, els problemes metodològics solen ser molt freqüents. No s'utilitzen grups controls, no es descriu el procés de contacte amb el col·lectiu de treballadores sexuals, ni quan es van obtenir els resultats. Les mostres no són representatives, els instruments no estan estandarditzats, entre d'altres dificultats. L'absència d'estudis longitudinals, excepte destacades excepcions que ja hem comentat, és una altra de les dificultats que impedeixen analitzar la complexa relació entre victimització i prostitució. Però potser el problema més seriós és que aquest tema hagi estat monopolitzat per dues perspectives oposades, com són l'abolicionista i la regulacionista, amb una forta càrrega ideològica que ha provocat que trobar treballs objectius que no destilin un o un altre enfocament en la interpretació dels resultats sigui realment molt difícil. El sensacionalisme és freqüent en treballs abolicionistes, on es parla d'esclavitud sexual, de tortura, de dominació o de violència de gènere, entre d'altres. Alhora, la defensa de la prostitució mitjançant expressions com alliberament sexual, modernitat, control de la dona sobre l'home i la negació radical de tot allò que vinculi el comerç sexual amb dificultats, problemes psicològics o victimització és característic de la perspectiva regulacionista. Autores com Fetterson adverteixen d'aquesta polaritat i de la impossibilitat de descriure realment el que suposa exercir la prostitució. Bé, per concloure, pot de fet constatar-se que si bé la decisió d'iniciar-se en la prostitució o el treball sexual es troba influïda per múltiples variables que en molts casos probablement sorgeixen d'una reflexió individual, basada en una anàlisi de riscos i beneficis, la denominada zona grisa de decisió es troba altament influïda per les experiències de victimització infantil. Les experiències de violència en la infància i l'advers entorn familiar, juntament amb el malestar psicològic que s'associa a aquestes situacions i els freqüents símptomes dissociatius, fan que la decisió d'entrar en la prostitució sigui una realitat més propera per a aquestes víctimes. D'aquesta manera, moltes de les víctimes d'abús i maltractament infantil no prendran una decisió basada en les seves opcions reals, no prendran una decisió objectiva, sinó esbiaixada per una vivència traumàtica i pel desajustament psicològic que l'acompanya. Així doncs, cal advocar, com ja deia el doctor Matthews, per programes de detecció del maltractament i l'abús sexual infantil més eficaços, així com per intervencions precoces amb aquests nens i nenes que els permetin realment prendre una decisió lliure, basada en totes les seves possibilitats i opcions reals, i no limitar-se només una d'elles en funció de les percepcions distorsionades que tenen sobre si mateixos, sobre els altres i sobre el futur.
Finalment, els estudis en aquest àmbit, a part de les ideologies subjacents, presenten greus problemes metodològics com l'absència de grups control, l'ús d'instruments no estandarditzats o la utilització de mostres no representatives, entre d'altres. Pot concloure's que ha arribat el moment que la victimologia com a ciència que defensem que és es prengui seriosament a un dels col·lectius humans més victimitzat i comenci a exigir els projectes de recerca que es duen a terme sobre aquestes persones les mateixes exigències de qualitat empírica que se sol·liciten en altres àmbits. Només d'aquesta manera podrà la victimologia oferir coneixement científic sobre un dels temes més controvertits dins la disciplina, malgrat les rotundes xifres de victimització que es repeteixen en cada treball i que haurien d'assumir-se d'una vegada per sempre. Moltes gràcies per la seva atenció.